Aquest matí he començat la jornada a Salt per tal de poder parlar amb diferents representants del sector comercial de la vila de Salt. M'ha acompanyat en Joan Martín, el nostre portaveu, i amb ells he pogut compartir una de les propostes que portem per tal de donar suport al teixit econòmic i social vinculat al comerç, al turisme, a la restauració i a l'oci nocturn, uns dels sectors més castigats per la crisi de la pandèmia i les restriccions que se n'han derivat. I per altra banda, hem pogut conèixer una empresa que està ubicada al Parc Científic i Tecnològic de Girona, que és un exemple de com es generen oportunitats en la transició digital i en l'aplicació de la gestió de dades. Concretament, aquesta empresa ha desenvolupat un producte patentat i en aquests moments en fase ja de comercialització, de control de les sitges, i no només un control com es venia fent fins ara de pes o per làser de volum en un punt concret, sinó que és un anàlisi volumètric que permet conèixer exactament la quantitat d'aliment que es troba a dins de la sitja i també poder gestionar els estocs i, per tant, el transport de material per part dels proveïdors d'una manera eficaç i disminuint, per tant, la petjada de CO2 i ve a beneficiar, doncs, també a la sostenibilitat ambiental. Per tant, transició digital, una bona gestió de dades que afegeix valor al producte, són les característiques de l'empresa que hem visitat avui al Parc Científic.